Pues la meva foto escollida és es la del mes d'octubre, el dia 20, exactament el dia 24, i és una foto del Rally Catalunya Costa Brava d'aquest any, lògicament. Eh, jo estava fent l'entrada al cotxe, jo volia fer una foto de paisatge amb el cotxe entrant a en una curva que fos una mica més espectacular. Eh, va començar amb un derrape, ens van, tota la sorra ens va anar a sobre, vam quedar blancs, i em vaig girar per apartar-me perquè no em anés a la càmera, i vaig veure que entrava una, una llum directa de sol, els aficionats es van posar de peu, també es tapaven, i amb el contrallum i la ombra, amb, bueno, amb el contrallum, la ombra i la sorra, doncs va quedar una, una foto, diguéssim, fantasmagòrica, no ho sé. A vegades, I llavors la, la fotografia a vegades et torna, no?, el que tu busques, si li poses esforç, i aquest dia, doncs vaig dir, doncs mira, escolta, això d'haver matinat, encara que pensava que no seria una foto maca per la llum, doncs pues no, al contrari, va ser una foto per mi molt xula.